Carmen, contes? Bueno, pues senyora, això era un home que anava per el carrer i va i se troba un cigronet. I diu, i ara què faig jo en este cigronet? Diu, pues bueno, vaig a veure on el dice. Entonces toca una porta, li obri l'ama de la casa i li diu, senyora ama, si me puc deixar este cigronet? Diu, clar que sí. Ala, i va i se deixa el cigronet i l'home se'n va fer la faena que tenia que fer. Quan torna, li diu a la dona, buena, ja estic jo si vinc a emportar-me el cigronet. I resulta que aquesta dona tenia una gallina que estava molt espavilada. I en quan va veure el cigronet, plam, en seguida, en una picota se'l va menjar. I en seguida li diu, pues jo vull que el cigronet, ai, pues mire, jo ho sent molt, però se l'ha menjat a la gallina. I en seguida el comença l'home. El cigronet o la gallineta o el cigronet. I en seguida l'ama diu, oi, veig que ara li donaré jo una gallina per un cigronet. Pues l'home no parava i al final va i li diu, ala, vinga, em portes la gallina. Però va i l'home quan se n'eix al carrer diu, bueno, si l'home se n'anava de faena, on anava amb la gallina? Se'n va a un altre poble i a una altra casa toca. Senyora ama, ¿me podria deixar així esta gallineta? Clar que sí, deixa-la ahí. Se'n va l'home a fer la faena que tenia que fer. Quan torna, toca i diu, senyora ama, vinc a emportar-me la meva gallineta. Vale, pues agarre-la. I als porquets també els agrada la carn. I tenia un porquet i sa dona i el porquet sabia menjar la gallineta. Què us pareix? El porc és car, però també els agrada la carn. Sabia menjar la gallineta. I en seguida l'home li diu, la gallineta o el porc o la gallineta, i la dona i el remat, tant de cascar, i diu, ale, em portes el porc. Allà que anava l'home en el porc. I diu, bueno, i ara jo què faig en este porc? Pues me'l tindré que deixar. Tot jo carregat, se'n va a un altre poble, toca a una casa, senyora ama, ¿me podria deixar així este porquet? Clar que sí, díselo. I l'home se'n va a fer la feina que tinguera que fer. Quan torna a la casa ixa per el porquet, li toca i diu, senyora ama, ja estic jo així, vinga per el meu porquet. El porquet havia desaparegut. I entonces li diu, i tenia aquesta dona allí en el corral, tenia animalets i tenia un boet, i diu, al començar l'home, el porquet o el bou, el porquet o el bou, el bou o el porquet, ai, aixina, i no se n'anava. I la dona al remat va i li dona el bou. Però bueno, ja està en el mateix de totes les vegades que on anava això, home, si anava de feina en el bou carregat. Torna a una altra casa, toca, senyora, ¿me podria deixar el boet així? Pues clar que sí, ale, deixa-lo ahí en el corral. I sa dona tenia una xiqueta que era molt capritxosa. I en seguida el comença a dir-li a sa mare, mare, jo vull fetge de bou que la boca em cou. I sa mare va tindre que matar el boet per donar-li el fetge de bou. Imagineu-se. I quan torna l'home a per el boet, el boet estava mort. I en seguida el comença l'home altra vegada, el bou o la xiqueta o el bou, i con la xiqueta ja es veu que era tan dona hora de feina i tan remigranyosa, li diu, ale, emportes-la a la xiqueta. I aquest home està que la xiqueta, dins d'un surronet, que vosaltres sabeu el que és un surronet, dins d'un sac, i se la penja al llum. Però, claro, en això no podia anar l'home a fer la feina que tinguera que fer. Toca una casa i diu, senyora ama, ¿me podria deixar este surronet així? Pues clar que sí, vale, deixa-lo ahí. I aquesta dona estava pastant i estava fent coques. I va, i aquesta dona allí tenia una xiqueta i li diu, mare, jo vull una coca. I en seguida se sent que des d'on havia deixat l'home i el sac li contesta, tia, mi otra. Se queden les dos i diuen, oi, això està bé o d'on ve? I ens diu, a veure, mante, torna-ho a dir.
I la xiqueta va i li torna a demanar a sa mare: «Mare, jo vull una coca». I ens ja torna d'allí, des d'on estava el sac: «Tia mi, otra». I enseguida se'n van les dos, la mare i la xiqueta, a veure què hi havia dins del sac, i n'hi havia una xiqueta. Entonces agarraren i tragueren la xiqueta, i quan l'home tornava, que no veiera que el sac estava buit, pues començaren a posar allí botitxes, botelles plenes d'aigua perquè pesara, i així la xiqueta se quedava allí. Quan arriba l'home, pues otra vegada: «Senyora ama, i el meu zurronet?» Diu: «Ahí el té». I en seguideta l'home, quan se n'eixa al carrer, se tira el sac ahí dalt al muscle, i com eren botitxes i les botitxes tenen els xorrets que se n'eix l'àvia, pues li feia: «Xiqueta, no pixes que el tiraré al riu». I claro, com no parava de xorrar la botitxa, pues al final, quan passava per el pont que baix passava al riu, l'agarrava amb una sarpà i la tira al riu. I conte contat, ja s'ha acabat. I la moraleja quina és? Pues que com res tenia, pues al final en res se va quedar.